El Teatre Patronat de la Garriga va acollir el dissabte 6 de maig la xerrada de Xevi Verdaguer, fisioterapeuta, divulgador científic i psiconeuroimmunòleg. A la xerrada de la Garriga, Verdaguer va explicar com millorar la qualitat de vida a partir de l'alimentació i va donar consells saludables, com ara dormir un mínim de 6 hores, evitar cereals com el blat, l'ordi o l'espelta i menjar variat per afavorir la diversitat bacteriana i, per tant, la producció de serotonina, també coneguda com l'hormona de la felicitat. L'organitzador de l'acte, el també psiconeuroimmunòleg de les Franqueses, David Marsol, explica per què Verdaguer és una autoritat en aquest camp i per què les seves conferències són seguides per centenars de persones. Bé, en Xevi és segurament el referent, diguem, estatal amb aquest tipus de teràpia, i ella ha fet una gran impulsió d'aquesta tècnica amb els seus postgraus universitaris. I bé, com he dit, és un referent. I aquí potser no es coneixia moltíssim això, però a Europa i a la resta del món, doncs, aquestes tècniques són conegudes de fa més temps. És la integració d'aquestes dues parts més, potser, inconexes, però que ens ajuden a entendre molt bé com emmalaltim i com ens podem recuperar, també, no? I en Xevi, doncs, d'alguna manera és una figura molt, molt, molt mediàtica. Ell és molt mediàtic per la manera d'explicar i per la manera d'arribar al públic, i que ha fet d'aquesta, doncs, tècnica, li ha donat un impuls molt, molt important. Alimentació, regulació, coneixement del propi cos i solucions són alguns dels aspectes de la salut que Xevi Verdaguer ens explica a l'entrevista que ara mateix podeu veure a BOTV. Després de gairebé 2 hores i mitja de conferència d'en Xevi Verdaguer aquí, al Teatre Patronat de la Garriga, planíssim de gent, per cert, seguint atentament la conferència, tenim la sort de tenir-lo amb nosaltres i poder conversar tranquil·lament durant uns minuts amb ell. Volia començar explicant una mica qui ets, no? Perquè tots hem, o molts, hem sentit a parlar de, quan ens parles de les caques, de les bactèries, de la serotonina, que tot això ens explicaràs ara, però tu no ets metge, diguéssim, metge, però cures a la gent, els, bueno, ajudes. Realment, el que estem fent jo i el meu equip és aplicar la psiconeuroimmunologia, que és una modalitat de medicina integradora. Llavors, amb la medicina integradora, el que fem és fer un estudi global i una proposta per millorar la salut global de la persona. Per tant, tenim dintre del nostre equip diferents especialistes que cadascú, des de la seva especialitat, tracta i diagnostica i fem propostes des de canviar hàbits de vida com l'exercici físic, mirar els nivells de vitamina D pel sol, el descans que tens. Tenim 2 psicòlegs a l'equip, diversos nutricionistes a l'equip, hi ha fisioterapeutes, biòlegs, farmacèutics i metges, que entre tots apliquem la medicina integradora. Llavors, jo personalment vaig començar amb la fisioteràpia i ara mateix estem la PNI, que jo vaig estar estudiant a Madrid, que és una disciplina que ha començat a Estats Units i a Alemanya, doncs jo vaig aprendre-ho d'uns alemans i de quin va venir. Llavors, la PNI és una medicina transversal, és una proposta de medicina integradora transversal que serveix per ajudar a totes les persones, perquè aplicant la medicina, col·laborant diferents especialitats, el que tenim comprovat és que no cures gent, transformes la vida de la gent. Hi ha gent que té problemes de fertilitat i quan millores la situació, no cures una persona, transformes la seva vida. Et pot canviar la vida, posar ordre allà on tens el teu problema, no? I tot això sense medicaments i amb l'alimentació? No només amb l'alimentació. O sigui, la medicació a vegades cal. I nosaltres, des de la PNI, el que fem és integrar la medicina al·lopàtica amb les medicines que totes tenen valor científic per curar el funcionament d'un intestí, d'uns receptors hormonals, del que ens faci falta. Llavors, tot el que sigui millorar la salut de les persones és el que s'aplica des de la PNI. Per tant, treballem juntament amb diferents metges que apliquen medicina que tots coneixem de tota la vida, que ha funcionat de tota la vida, però a nosaltres ens interessa entendre el mecanisme per al qual aquella persona ha començat a tenir una alteració digestiva, una alteració hormonal, una alteració del sistema immune i començar a tenir malalties cròniques, com estar cansat, estar desmotivat, un esportista que perd la motivació per l'esport, una persona que té problemes de menstruals o hormonals. La qüestió és que ens interessa entendre el mecanisme per al qual hem començat a perdre la nostra salut. Que en acabat hi ha medicaments que t'ajuden a compensar-ho, ens van perfecte.
els naturals o els químics, per poder mantenir els òrgans que segueixin funcionant o per desinflamar una malaltia autoimmune com una colitis, o a prendre antibiòtics en un moment donat. Gràcies a això tenim temps per arreglar el mecanisme que ha provocat que aquesta persona se'ns hagi posat en una situació complicada, ella mateixa. Per tant, tots som responsables de la nostra salut, per estar bé i per estar malament. Per mantenir la salut, des d'una visió holística i global de la nostra salut no depèn de que mengis obsessivament perfecte amb tot el que necessita el nostre intestí i les nostres hormones i els nostres receptors. Si menjar sempre perfecte és que és impossible. La nostra salut no depèn només de l'alimentació. S'ha vist que fer exercici físic, com avui estàvem parlant aquí a la conferència, i tenir bons nivells de vitamina D millora la diversitat bacteriana, que és indispensable perquè tinguem bona salut a l'intestí i també a nivell del sistema nerviós, el sistema immune i el sistema hormonal. Per tant, fer esport i estar en contacte amb el sol i tenir no estar sempre sotmès a estrès, això millora la immunitat. I l'alimentació també millora la immunitat. A vegades estem exposats a nivells d'estrès excessius durant massa temps. A vegades estem exposats a tòxics. I el que millor li va a una persona a vegades és deixar d'estar exposat a tòxics, deixar de cuinar amb utensilis que ens donen entrada de tòxics, deixar d'escalfar les coses en plàstic. Hi ha persones que tenen una sensibilitat augmentada amb alguns tòxics perquè els elimina a poc, perquè tenen el seu fetge que desintoxica a poc, per exemple. Doncs hi ha algunes persones que el que els fa canviar la vida és no estar exposat a tòxics. Altres comencen a fer esport i els hi canvia la vida. Jo sempre proposo temes alimentaris, d'esport, o sigui, intentar tocar tots els pilars que t'ajuden a mantenir la salut i que cadascú ho faci de la manera que més bé pugui. Hi ha persones que el seu pilar fort per mantenir la salut és l'alimentació, però són sedentaris, estan tancats a casa, no els hi toca el sol i potser estan exposats a tòxics perquè es dediquen a la pintura, per exemple, o són forners i estan exposats a cereals que fabriquen el seu pa i són cereals que no són ecològics. Doncs aquest és el que està més exposat a tòxics, però mengen potser molt bé i no es troben bé si només fan bé una cosa i l'altra no. Altres persones són molt bons esportistes i mengen doncs, no gaire bé, però potser tenen una salut estupenda i només estan fent bé un pilar de la salut, que seria l'activitat física. Llavors, jo crec que tothom ha de buscar un equilibri, buscar informació i dir, vale, si faig poc esport, potser augmentaré aquest pilar que l'estic fent bastant malament i no seré tan sedentari. A nivell nutricional, potser milloraré amb l'ajuda d'un nutricionista que m'ajudarà a prendre aliments fermentats tants dies. M'analitzaré les femtes per veure si l'equilibri intestinal és suficient i menjaré aliments fermentats. Hi ha gent que ha de sumar més amb la nutrició perquè ho fa molt malament. La idea és que tothom pugui tenir coneixement d'això. D'aquí és tan important les conferències que fem per donar coneixement, perquè la gent vegi com són els gasos, com són les femtes, i puguis identificar si el que tu estàs fent és suficient pel teu intestí. Val, entenc doncs, que cada persona és un món i que aleshores doncs, cadascú s'ha de tractar individualment, però hi ha unes regles bàsiques per tots? Cada vegada ja és més difícil. En l'alimentació en concret, em refereixo. Cada vegada és més complicat fer una alimentació que vagi bé per tothom. Com més estudis tenim amb noves tecnologies, més dubtes se'ns estan apareixent. Amb els estudis genètics veiem que hi ha persones que tenen dificultats en metabolitzar els hidrats de carboni. Altres vegades tenen persones que tenen dificultats en metabolitzar greixos. Llavors, nosaltres tenim de referència des del sistema sanitari d'unes piràmides alimentàries que són unes piràmides que són unes piràmides que no estan pensades per persones que tenen predisposicions genètiques a tenir un mal metabolisme dels hidrats de carboni, per exemple, o persones que tenen problemes hormonals per predomini d'hormones femenines, per exemple. Llavors, hi ha persones que el seu fetge o el seu intestí té un equilibri alterat i aquesta alimentació no pot ser igual per tothom. És que és impossible. La piràmide alimentària la desmuntes i, per exemple, amb el tema dels cereals, no? Que a vegades ens inflem a cereals pensant que és bo i després t'escoltem a tu i ens adonem que, cuidado, s'ha d'anar en compte, perquè tot dependrà com vagi el teu metabolisme. Una persona que ingereix molts cereals i que siguin refinats ens provoquen pics de glucosa. Si no ets un grandíssim esportista i tens una vida activa, això t'alterarà l'intestí i a més farà que tinguis sobrepès i que el teu futur doncs, sigui una incògnita. El futur de la teva salut em refereixo. En canvi, els cereals integrals, quan els deixes refredar, llavors es tornen en medicaments. Quan agafes l'arròs
o la civada i ho prenem fred, aquests cereals ja són molt diferents, ens ajuden al nostre intestí a millorar la diversitat bacteriana. I de ser perillosos, segons els vostres, la resta dels altres hàbits de vida, ara els cereals, si els deixes refredar, resulta que ens ajuden a millorar la microbiota, a millorar unes bactèries que et protegeixen pel càncer de colon, bactèries que et protegeixen de les inflamacions del colon, que ens ajuden a aprimar quan abans els cereals, si ens els mengem en calent, ens ajuden o ens faciliten que si no fem esport ens puguin engreixar. Llavors, és complicat amb... O sigui, tothom es mereix un estudi personalitzat, la veritat, sí. El tema de l'alimentació avui en dia preocupa molt. Hi ha alguns temes de portada, alguns temes que estan sobre la taula, en els que se'ls ha declarat ara la guerra, com són, per exemple, les begudes ensucrades, aquesta setmana han pujat els impostos, ara van cap a la rotlleria industrial, es parla també de l'oli de palma, d'un supermercat ho retirat. Certament són verins, això, per a nosaltres? Bueno, no estem parlant d'aliments, estem parlant de productes. Vale. Estem parlant de que grans superfícies, amb necessitat econòmica, pues et posen no aliments, sinó productes amb processats, amb sucres i amb grasses trans o amb grassa de palma, és a dir, grasses que siguin econòmiques, perquè el producte es conservi 3-4 setmanes, que és el que tarda el rodatge de l'estoc, abans no caduqui tot plegat. Llavors es necessita, si vols mantenir-ho en estoc, es necessita processar-ho, esperant que passi una persona amb un carro i se li acudeixi a ficar-ho dintre. Llavors hem de consumir, i això són hàbits de vida sans, aliments que no estiguin processats, preferiblement frescos i que siguin ecològics. Això seria el que més pots ajudar al teu intestí. Que tot, abans les bulleries i les bruixeries, les galetes, tot això anava amb oli de palma. Es va prohibir i ara moltes empreses ja han tret les grasses trans, ja han tret les grasses trans, que són olis vegetals escalfats, que s'ha vist que era cancerigen i molt inflamatori, doncs els han anat traient i ara, com que necessiten alguna cosa perquè es pugui conservar aquests productes, que no són aliments, que estan a les estanteries, doncs ara ens han posat l'oli de palma, que l'oli de palma és un greix saturat, que abans en podíem menjar en dosis molt menors, com també és un greix saturat, doncs, a les grasses del coco, per exemple. I no tenen per què ser insanes. El problema és que quan algú menja molta quantitat, com ara mateix ja amb l'oli de palma, s'ha vist que aquest oli de palma estimula un receptor que té a veure amb la proliferació de cèl·lules cancerígenes. S'han fet estudis recents aquí a Catalunya, amb laboratoris amb molt d'èxit, que han pogut donar aquesta informació, que l'oli de palma, quan se n'abusa, augmenta la predisposició a tenir metàstasis en cas de càncer. Però és que, a més, amb anteriors revisions a nivell hormonal, que és del que anirà el llibre que publicarem al setembre, que es diu Transforma la teva salut, doncs l'oli de palma fa reduir un transportador hormonal, amb el qual provoca predomini d'estrògens en el nostre cos, predisposant a tenir més problemes de mames fibroses, dolors menstruals, migranyes, dolors i malalties autoimmunes. Llavors, l'oli de palma, si s'abusa, ja ho sabem que és dolent. El problema que tenim ara és que està en molts productes del supermercat avui dia, perquè allà on hi havia grasses trans, els han tret i ara hi han posat palma. Que han acabat a nivell mediambiental, l'oli de palma el cultiven a Indonèsia i es carreguen molts animals i tribus i monos i estan fent malbé molts boscos, bueno, això ja és a més un altre problema. No? Per tant, les galetes, les brioixeries, totes aquestes bulleries i aquests productes que són barats perquè estem parlant de productes molt barats, doncs això, si no ens va bé per la salut, és perquè el dia que tu et vingui de gust, com que sumaràs tantes coses bé per la teva salut, el dia que vulguis anar a fer un croissant, doncs el puguis fer, i com que només ho faràs aquell dia, doncs llavors ja no passa res. El problema és quan tens el carro de la compra i es vas per pagar i te dones compte que has agafat una fila de brioixeria i de pastes industrials i de processats. Llavors, aquests carros sí que fan estragos a casa teva, no només al teu intestí, perquè la salut emocional de tots ens canvia. Per acabar, ens has explicat molt bé com hem d'anar de ventre. És un indicatiu, segons tu, de si anem bé o no anem bé. Breument, ens ho pots recordar per si algú ens està veient i diu... Com era que havia d'anar de ventre? Sí, per les persones que no han pogut venir a la conferència, l'intestí és un ecosistema que hi ha
hi ha d'haver-hi un equilibri entre bactèries, fongs, paràsits, algun virus, i si hi ha un equilibri correcte de l'intestí i tu alimentes correctament les teves bactèries, que la teva alimentació no és només per tu, sinó també pels bacteris intestinals, que ja estan considerats un òrgan a dintre d'un altre òrgan que és l'intestí, imagina't lo important que són els estudis de les bactèries que ens regulen el sistema neuroimmunoendocrí, que no és la P de la PNI, la psique, que ens controla tota la salut i ens condiciona, sinó que les bactèries ens controlen tots aquests temes neuroimmunoendocrins. Doncs la conclusió és que si tu tens una bona alimentació de les bactèries, al final, la teva femta, el resultat final de l'alimentació, és a dir, la caca, ha de sortir idealment en xurros allargats, que quan caigui a l'aigua s'estigui un momentet i llavors es comenci a enfonsar. Aquesta, la caca del Titanic, seria la perfecta. Què passa? Hi ha persones que caguen pastors tots els dies i em diuen, no, jo cago tots els dies, jo faig, vaig bé de ventre, cada matí me llevo, em faig un cafè amb llet i buido tot i ja marxo de casa tot arreglat. Si cada matí et prens un cafè amb llet i tens caques pastoses, pots sospitar o el cafè o la llet que et fa mal. Estigues un dia fent només el cafè i així veuràs si sense la lactosa vas més bé. Hi ha persones que tenen intolerància a la lactosa i si cada dia tens aquesta manera de ventre, és segur que si el teu intestí el tractes així, d'aquí a pocs dies, poques setmanes, començaràs a tenir problemes neuroimmunoendocrins. T'engreixaràs, tindràs mal de cap, més cansanci. Pensa-ho si les teves caques són pastoses, que tens que resoldre alguna cosa. Altres vegades la gent fa boles, i si fas boles o vas restret, això tampoc és normal. Això és típic de persones que els hi falta serotonina. Contractures, mal de cap, ansietat per menjar dolços, estar més trist, tenir estats anímics més irritables, amb pujades i baixades. Això és típic de les persones que van malament de ventre. Altres que tenen resteniment. I altres tenen colon irritable. És a dir, no hi vaig en 3 dies i el quart hi vaig 3 vegades i tinc molts gasos. Doncs aquestes persones és segur que també acumulen problemes emocionals o de dolors o cansament. Perquè quan l'intestí no està bé, tot se'n ressent. Per tant, és tan fàcil com mirar les teves caques. Si sempre fas xurros o tens tendència a fer sempre xurros, i s'enfonsen, això és perfecte. I si floten? I si fas xurros i floten, són persones que tenen massa metal a l'intestí, massa fibra. Són gent que fa massa bé les coses que demanem fer bé. Massa fruita, potser a tu no et va bé 6 peces al dia. I potser a tu no et van bé tants cereals i tanta fibra. Estan a baix de la piràmide alimentària, però tot dependrà de les bactèries que estan esperant els aliments. Hi ha gent que, segons com té l'equilibri de bactèries, el que té bactèries que fabriquen matar en excés, menjar tanta fibra els hi fa mal. Hi ha gent que diu, jo menjo amanides, i fruita, i llegums, i tinc restrenyiment. M'he pres fibra i m'he pres probiòtics també amb suplements, i com més fibra menjo, més inflat, i segueixo tenint restrenyiment. Massa fibra, necessitem més greixos i proteïnes per equilibrar la nostra microbiota, la flora intestinal. Aquestes persones que abusen de la fibra, moltes vegades fan xurros que floten i els xurros s'han d'enfonsar. Molt bé. I si fas un xurro i s'enfonsa de seguida? Ai, sí que hi ha varietats, eh? Sí, hi ha gent que va de ventre, sí, fa una caca, fa un xurro i diu, ja no hi és. Diu, què ha passat, no? Que em pensava, llavors hi ha vegades que la caca s'enfonsa de seguida. Quan el xurro s'enfonsa de seguida, és que faltava matar. És a dir, faltava fibra a la teva dieta, faltava fruita, faltaven vegetals. Aquestes persones milloraran el seu intestí quan mengin més equilibrat afegint fibra soluble i midó resistent a la seva dieta, perquè les caques han de flotar una mica i enfonsar-se. Què passa a la pràctica? Que no vivim en un món perfecte. És molt difícil menjar tots els àpats equilibrats de fibra. Llavors, és, per tant, necessari que per tu portar un control de la teva salut en general et miris les femtes. De manera que, si un dia et floten, per l'amor de Déu, no passa res. Si un dia s'enfonsen, doncs no passa res. Però si veus que sempre es floten, que estires l'aigua i encara veus que flota, pensa que potser estàs abusant de massa fibra, potser. I si sempre s'enfonsen i no floten gens, pensa que potser que mengis més fruita i que mengis més midó resistent, que com hem dit estava
la patata i els llegums refredats, o el plàtan, per exemple. Són aliments indispensables, no? Serveix pels nens petits també, tot això? Tots tenen, esclar, tots tenim el mateix intestí. Hem de les nostres fills, no, també? De fet, és l'única... aquesta lliçó. Exactament, de fet, és l'única cosa que solem fer els adults, mirar la caca dels nostres fills, perquè això ja ens ho han ensenyat, que les caques ens indiquen com està l'intestí. El curiós és que no ens mirem després les nostres, no? Molt bé, Xavi Verdaguer, bueno, moltíssimes gràcies per haver-nos atès i per les teves lliçons. Fins la pròxima. Un plaer, felicites pel programa. Gràcies.